I continuem el tast amb en Jordi Grau, que ens ha portat un vi amb un nom una mica diferent. Diferent, la veritat és que sí, es diu Ecomi, que vol dir aquí estoy. Bueno, aquí estic, vaja, perquè és un celler nou que han fet ara a Sant Martí Vell, i bé, és un vi de nova producció, amb vins molt joves, amb una presència i un disseny una mica modern, i buscant una mica la modernitat en els seus vins, no? Fan un blanc, un negre jove i un rosat, que es diuen Ecoxi, que vol dir aquí estamos, i el negre seria Ecomi, que dir aquí estic, no? Jo sóc el bo, no? Intentarem a veure que sigui el bo realment, no? Perquè Sant Martí Vell, tot i ser dins la província de Girona, no entra a formar part dintre de la denominació d'origen Empordà, per això no porta el segell de la denominació. No és d'Empordà, seria un vi de taula dins de la província del Gironès. I què tal? Com es presenta? Bé, em sembla que és un copatge de Marcelan, que és un creuament entre Cabernet i Garnatxa, i una mica de Cabernet Franc. Està 12 mesos a la barrica? 12 mesos, amb roure francès. Amb roure francès. No és un vi gaire envellit, és un 2008, llavors encara millorarà bastant en els pròxims mesos. Per tant, té vida. Sí. Té vida. El nas es troba molt de fruita, la frambuesa, la fruita vermella en general, i també una mica el record de la fusta. I en boca és molt golós, però sense buscar grans estridències, en el sentit de que no és un vi que diríem fort, sinó que és molt amable. És molt lleuger, és molt fi, és elegant, està molt ben arrodonit, no és un vi que ens cansi, ens convida a beure. Crec que és un vi que és un estil diferent de fer vi i que a mi m'agrada personalment. I aquestes graduacions que ara trobem tan altes, vins de 14, 14 i mig, 15 graus, això es pot veure, no?, amb un punt de fred i entra amb un punt de fred, llavors ben acompanyat amb el menjar i també amb una bona companyia. Quin menjar, per exemple? Menjar? Doncs jo sempre miraria uns segons plats guisats o arrossos, fins i tot embotits, aquest tipus de plats. I la companyia ja en què tu decideixis. Exacte. Jordi, gràcies per acompanyar-nos a Copatges TV.